Victòria de mèrit per l'Oarc Gràcia de Plata, que va tombar la Roca per 32-23 al Bocatxo Arena. Les de Carol Carmona necessitaven signar el triomf per no distanciar-se de la part alta i van mostrar una gran versió, especialment a la segona meitat. El partit va començar amb un intercanvi de cops on semblava que les visitants prenien la iniciativa, però les de Carmona van aguantar el pols per capgirar el marcador i marxar vestidors per davant amb un 14-11. La segona part va ser clarament verd i blanca. Les gracienques van mantenir a ratlla les d'Enric Gallego des de la defensa i a partir d'aquí tot va començar a rutllar en atac, amb una efectivitat en el llançament molt elevada. Jana Sobrepera va transformar 10 dianes i la van seguir de prop Berta Prat, Clàudia Marrugat i Euri Ruano. La dupla a la porteria de Mercè Buixó i Daisy Montserrat va ser un partit més clau per la victòria. Havíem de començar l'any a casa amb una victòria contra un gran rival, un rival que també com nosaltres està lluitant per fer unes fases d'ascens, un gran equip, i la veritat que hem controlat tot el partit des del principi fins al final. Hem fet una grandíssima defensa i ha sigut vital per poder córrer. I quan la defensa està molt bé, la porteria para i podem córrer, després l'estàtic doncs és molt més tranquil, perquè al final estan molt més tranquil·les i de cara a porteria són més eficients. L'Oarc continua lluitant pel somni del play-off i es manté en quarta posició, però només 2 punts de la Roca i a 3 del Sant Joan d'Espí. El líder indiscutible del grup, el Mislata, és a 6 punts. La pròxima jornada, les gracienques viuran un duel d'alt voltatge, el derbi davant el Sant Quirze.